El grup Rovelló, un dels històrics de l'animació infantil a Catalunya, celebra 4 dècades d'escenaris amb un nou disc titulat Jarana Rock. Aquest mes de juny han actuat a Figueres, al pati de l'Escola Cor de Maria. Hem aprofitat per parlar d'aquest 13è àlbum i dels seus gairebé 40 anys d'història. Nosaltres quan vam començar érem novells, lògicament, com tothom, érem monitors d'esplai, i a partir d'aquí vam començar a entrar en aquest mundillo i a mica doncs, ens hi vam anar posant cada cop més i bueno, ens van agradant i vinga, som-hi. I evidentment els nens d'aquella època no són els d'aquests. I el que ha fet el grup Rovelló ha sigut anar-se transformant a mesura que anaven avançant les generacions fins a arribar en aquest punt que ara ja doncs, el que estem fent i fomentant és el nostre últim disc, no? Que és Jarana Rock, que tot és disbauxa, jarana, que tothom pugui ballar, rock and roll, molt, molt de rock and roll, perquè hi ha altres músiques que doncs, ja les escolten a la ràdio. Quan es desperta sempre fa kikiriki. Sempre la música l'hem tractada sempre a un gran nivell, perquè encara que sigui per nens no vol dir que tinguessi menor, al contrari, ha de ser millor encara, no? I a més ens agrada molt fer que tothom participi de la festa. Això vol dir que hi ha nens, però també hi ha els pares que acompanyen els nens, els avis, etc. No? I això és el que nosaltres hem anat captant i copsant durant tota aquesta trajectòria, cada cop més, fins a arribar doncs, a aquest punt que ara estem, que realment els nostres espectacles no són infantils, sinó són ja per tothom. En el nou disc de Rovelló hi conviuen cançons pròpies, però també moltes versions de clàssics del rock. A més han fet covers també, perquè així ells també aprenguin altres músiques que potser no poden sentir tant, com és cover dels Rollins, dels Beatles, del Status Quo, dels AC/DC, i això també, clar, els pares, com que també ho han ballat, això és una mica contàgia el que nosaltres volem, que vinguin tots a ballar i que els nens també s'ho passin bé i bons descobreixen altres músiques i altres maneres de fer-ho. Whatever you want, whatever you like, whatever you say, you pay your money, you take your choice. Des de que vam començar el primer disc que vam fer era La Vaca Paca, nosaltres en aquell moment ja vam fer un rock and roll que es deia El Gos del Gat i deien, hòstia, un gos, un gat i rock and roll. Vam ser molt criticats en aquell moment perquè, clar, en aquell moment les animacions infantils eren una mica més de allò que en deien Bella Xiruca, no? De molta folk, no? I, clar, vam trencar i ens van criticar una mica. Però, bueno, vam continuar i al cap d'uns anys l'Àrabe de Bo va fer Àrabe de Rock i vam veure que anàvem per bon camí. I llavors amb el Jordi, el conec molt, el Jordi, i m'estimo molt, el líder de l'Àrabe de Bo, doncs, cony, vam dir, vinga, doncs ja que vosaltres també us heu apuntat al carro, doncs vinga, som-hi, agafem-nos de la mà i tirem endavant. I així ho hem anat fent. Però escarbat per tu meu, això no ho veu gaire clar.